Y había una peli que a mi pare li agradava molt, que la miraven, que es deia L'estratègia del caracol. És una pel·li colombiana que m'agradava molt i l'havia vist moltes vegades de petit. Era com una comunitat a una ciutat, poble petit de Colòmbia, i hi havia un republicà espanyol que s'havia anat exiliat, diguéssim, a Colòmbia. El banc venia a desahuciar tota la comunitat i els tios es muntaven unes grues i desmuntaven tota la comunitat, estos lavabos, les peus, tot, només deixant la façana i s'enduien tot, mentre es feien unes pròrrogues perquè el banc no pogués entrar i es robaven tota la casa i la construïen en un altre lloc. I era com, es deia L'estratègia del caracol, i me'n recordo que era, no sé, em divertia molt aquesta pel·lícula. Hi ha una seqüència que descobreixen, traient rajoles, descobreixen com una... A dintre d'una, perquè clar, són diferents cases, i a dintre d'una que viu una senyora com, que està allà, que no pot sortir, que està molt gorda, crec, perquè porta allà tancada i no l'han de treure amb la grua, també descobreixen com, traient les rajoles, com una... com unes humitats, que és la Verge Maria, i han, va, i després han de serrar tota la paret per endur-se la Verge Maria, perquè és com, uah, ha llegat... Si comenzamos a las 7 de la mañana, la hora cero son las 12 del día. A esa hora ya tenemos que haber evacuado la casa y asegurado el terreno. Recuerden que la precisión y la sorpresa son factores decisivos. Va marcar una mica la meva ideologia política després d'aquesta pel·lícula. Hi ha un discurs del republicà aquest, que els fa com un discurs sobre la lluita, no? Que també era molt guai. És una pel·li del riu neorealista, del neorealisme italià, però colombiano. Con esto no es posible. Tendríamos que colocar a los observadores en un punto fijo. ¿Necesariamente? Impajaritablemente. Lo otro sería crear una impresión triangulada. Como en un caleidoscopio. Exactamente. ¿Y como cuántos se necesitarían? No sabría decirlo con precisión. Pero de todos modos es un número finito. Mucha suerte, doctor Romero. Y perdóneme por no haberlo podido ayudar más. Pero créame, no es tan fácil crear un auténtico espejismo.